Arròs Montsià patrocina aquest espai. Última part ja de l'informatiu dedicada al temps. Albert, en un dia en què sembla primaveral, en aquesta imatge de Paco Cabanes que ens portes. Sí, imatge de la tranquil·litat en esta platja rapidenca d'este matí, en este ambient assolellat, això sí, algunes boides al fons sobre el mar, també aquestes imatges de Joel Durà, i és que les temperatures altes, fruit d'esta dorsal càlida, toquen amb la mar més freda i fa que damunt del mar es produïsquen aquestes boires. Temperatures que avui han sigut mínimes entre 5 i 8 graus, destaquen aquests 8 graus de Tivissa de mínima, 6 a Ulldecona o 5 i mitja a Batea, en unes màximes que en el cas de l'Aldea, per exemple, o d'Ulldecona, ja estan per 22 graus o superior a elles. Previsió per demà, en un temps bastant paregut al d'avui, en general parlarem d'ambient assolellat, pel matí algunes boires en zones de l'interior de la Ribera d'Ebre. També es mantindrien les boires a la mar, on continuaria la calma, està en mar plana, amb més variables de caràcter fluix pel matí, per la tarda girant a la component sud. Les temperatures per demà, sense canvis, així els termòmetres serien semblants als avui, unes mínimes que estarien entre els 6 i els 10 graus, en el cas d'Alcanar, o 11 fins i tot a la Sénia, i unes màximes que assolirien els 20 graus a la Sénia i que estarien entre els 17 i 19 a la resta del territori. L'abans de previsió per als pròxims dies ens parla d'un cap de setmana en ambient boirós, en núvols per l'inici també de la setmana que ve, i en unes temperatures, les màximes, que si bé baixarien una mica, continuarien sent superiors per l'època de l'any. És així, però bueno, baixen una mica respecte a esta setmana i confirmem esta boira o esta presència de núvols dissabte, no? Sí, però en general ambient anticiclònic hasta final de mes. Déu-n'hi-do. Albert, anticiclònic significa també que no hi haurà aigua fins a final de mes? Exacte, no plourà. No plourà. Albert, gràcies. Demà hi ha els detalls del cap de setmana. Fins demà.